La camiseria Arc-Iris fa 90 anys que vesteix els graciencs. Va obrir l'any 1925 com a botiga de mitges i mitjons, però des de meitats dels anys 30 es dedica a la moda d'home. És un negoci familiar de 5 generacions. La Joana Candell, de la tercera generació, és la propietària de la botiga que van obrir els seus avis. El seu marit, el Josep Capdevila, també va acabar exercint l'ofici de botiguer. Era una botiga només de mitges i mitjons, i bé, va venir la guerra, també doncs van passar èpoques dolentes, però després la meva mare va continuar el negoci i després doncs vam venir nosaltres. Des dels 20 anys, 21 anys estem aquí a la botiga. La segona generació també van començar molt joves, vull dir que tots hem estat molts anys aquí a la botiga, totes les generacions hi hem estat molt de temps. Des que la família va obrir un segon establiment fa més de 30 anys, l'Arc-Iris ocupa les dues cantonades de la plaça de Trilla. A una banda, el Josep ven roba d'home a la camiseria de tota la vida, i a l'altra, la Joana s'encarrega de la botiga de roba infantil i regals de la llar. A tots dos els ha fet molta il·lusió celebrar el 90 aniversari d'un negoci familiar com el seu. Els 90 ens ha fet moltíssima il·lusió. Estem també pensant amb els pares, amb els avis, lo satisfets que estarien, que realment doncs, ens emociona. L'Arc-Iris al llarg de tots aquests anys ha viscut èpoques ben diferents, algunes, com l'actual, de molt complicades per al petit comerç de proximitat. Asseguren, però, que han aconseguit subsistir gràcies a la fidelitat d'una clientela que, igual que el negoci, ha anat passant de pares a fills. És una clientela molt fidel, que amb aquesta clientela passa igual que nosaltres, que ja tenim la quarta generació de clients que venen, i això és el que ens dona doncs, aquesta empenta i aquestes ganes de seguir endavant.